I continuem ara amb l'arribada del vaixell Estel al Port Fòrum. La Sílvia va estar allà i ens ho explicarà. Doncs sí, exactament. El diumenge passat, dia 16, vam estar a la benvinguda del vaixell Estel de la tercera flotilla de la Llibertat per Palestina i bueno, vam ser allà per cobrir tot l'event. I com va anar aquesta rebuda per la causa palestina i el poble? Doncs la veritat és que crec que va ser un èxit tant per l'organització, que eren Dones en Rebel·lia, el col·lectiu que organitzava, com per la tripulació del vaixell, que sens dubte van sentir doncs, la calor i el recolzament de Barcelona i de Sant Adrià, i en general força assistència i molt bon ambient. Doncs donem pas al vídeo. Exacte, endavant amb el vídeo. L'any 2012, navegar rumb a Gaza segueix sent navegar rumb a Palestina, un poble que des de fa 64 anys continua patint la vulneració constant de tots els drets humans i de la legislació internacional. El diumenge 16 de setembre va atracar al port del Fòrum de Sant Adrià l'Estel, el veler de la tercera flotilla per la llibertat del projecte Rumb a Gaza. Y ahora sí, los tenemos aquí, yo pediría que se haga un pasillo y un fuerte aplauso para todos ellos y ellas. Laura, formo parte del colectivo Rumbo a Gaza, que nació después del ataque en 2010 a la primera flotilla de la Libertad. Se ha trabajado duro este año, después de que el año pasado bloqueasen el Guernica en Grecia. Este año Rumbo a Gaza, junto a colectivos locales, ha hecho posible que el barco parase en el País Vasco, en el País Valencià y también en Cataluña. Este buque es un buque totalmente civil y está tratando de romper este circo que han montado los israelitas sobre 1.600.000 habitantes en una cárcel mundial que nadie se lo puede imaginar ni entender. Only from money with from collecting money in Sweden, and now when we go also always collecting, but mostly from Sweden. Yeah. Are you afraid? With this, what are you doing? For going to Gaza or just this project? Yes. No, I'm not afraid. The last part of actually going to Gaza is I don't know what will happen, I think it will be okay, and it is. I mean, it's nothing to compare with the people actually living in Gaza. They are the real heroes and the real important people, and we just try to do this. Rebent la flotilla de la Llibertat amb el vaixell Estela i ara en concret ens podem entrevistar amb l'Ata, que és palestí, president de l'associació Mashrek, i bueno, li farem unes preguntes. Bueno, primer de tot, gràcies per fer l'entrevista. I així una mica ens podries ajudar potser a entendre quina és la situació actual a Palestina i a Gaza? Home, la situació actual és horrible. Està en una prisió tant a Gaza com a Cisjordània. A Gaza tenim quasi 2 milions o 1.700 habitants, a Cisjordània 2 milions i mig, i estan encarcerats. No poden sortir, no podran fer, inclús quan surten al carrer ja tenen checkpoints cada 500 metres o un quilòmetre per a veure on vas, on vens, estan en una càrcel.
a nivel del poble internacional estamos nosotros en la causa humana, los derechos humanos donan toda la raó, lo que pasa a nivel político, a nivel de estats, y hay una influencia del capital jueu, el lobby jueu, con la ayuda de muchos dirigentes políticos que están bien ayuda de ellos directamente. Entrat al vespre van començar les actuacions on diversos artistes de circ i màgia van divertir a tots els públics. També es van sumar a la causa diverses colles de castellers, bastonets i diables. Visca! Visca! Palestina lliure! Al final de la jornada va estar protagonitzat per les actuacions musicals dels grups Nabil, Feliu Ventura, Jacint and the Oriental Group, Làgrimes de Sangre, Adversaris, Che Sudaka i La Troba Kung Fu, amb l'aparició sorpresa de Manu Chao. En resum, una jornada del més completa i amb un gran nombre d'assistents, digna per rebre una iniciativa com la de Rumba Gaza. Els desitgem molta força i que es compleixi allò de que la tercera va la vençuda. Thank you.